Bona tarda, benvinguts, benvingudes a l'acte de presentació d'aquest nou número monogràfic de la revista Idees, que ja és el número 62, que dediquem als perills que amenacen la democràcia i amb un dossier especial sobre els 50 anys de la revolució dels clavells. Tenim l'honor i el plaer avui de tenir amb nosaltres la consellera d'Acció Exterior, Meritxell Serret, la cònsul general de Portugal, la doctora Ana Coelho, el senyor Rui Reis, delegat del govern a Portugal, i el senyor Filipe Guimarães, director executiu de la Fundació Mário Soares. Pels que encara no conegueu la revista Idees i el Centre d'Estudis de Temes Contemporanis, que algú hi haurà, faré una breu pinzellada de qui som. El Centre d'Estudis és, diríem, un laboratori d'idees que depèn del Departament d'Acció Exterior i Unió Europea i ens dediquem doncs, a organitzar actes com el d'avui, seminaris, jornades, actes de reflexió i amb un doble sentit. D'una banda, volem donar a conèixer a l'estranger tot el coneixement que es construeix des de Catalunya i de l'altra, donar a conèixer aquí les anàlisis, les tendències més diguem, actuals i innovadores que es fan a l'estranger. El pal de paller de tot això és la revista Idees, que enguany celebra 25 anys, just la meitat dels 50 anys de la revolució dels clavells, que és una mica el paraigües que supluga totes les nostres activitats. També tenim un butlletí quinzenal dedicat a temes de política internacional, unes sessions que fem online cada mes també sobre temes, els temes més candents de l'actualitat internacional. Això amb un triple objectiu. D'una banda, intentar millorar la política i les institucions a casa nostra des d'una visió, diríem, més crítica i independent. En segon lloc, millorar la interacció entre el govern de Catalunya, les institucions en general i la ciutadania, fent una mica de frontissa entre els uns i els altres. I en tercer lloc, i més complicat, és intentar entendre què passa en el món, quines complexitats noves tenim, com encarar-les, com intentar una mica entendre què ens passa com a societats, amb uns canvis tan ràpids que ens toca viure. Precisament aquests canvis accelerats que estem vivint des de fa 10, 15, 20 anys són precisament els que posen molt sovint en perill la democràcia. Diríem que la pujada de tots aquests moviments liberals que cada vegada semblen tenir més empenta fa trontollar una mica les nostres certeses. Potser també entre tots plegats hem estat massa optimistes i massa condescendents. Hem considerat que la democràcia havia arribat per quedar-se, que no hi havia problema, que ja això era una llarga marxa no, cap a un futur esplendorós que ningú posaria en dubte, direm, els règims democràtics. Alguns fins i tot van arribar a parlar quan va caure el mur de Berlín al final de la història i després van haver de retropedalar al cap d'uns anys i dir, home, doncs potser sí que la història continua. Vull dir que d'alguna manera som tots una mica culpables del que passa actualment i del que ens deixa una mica esturats, perquè podríem dir que no hem sabut cuidar prou la democràcia. No hem estat prou atents a senyals que anaven no, ja emetent-se des de fa un cert temps. Creixement de desigualtats, tots aquests xocs, aquestes policrisis, com se'n diu, que hem anat entomant des de fa anys, no, financera, econòmica, política, social, digital, climàtica i fins i tot sanitària, han anat, diríem, minant a poc els fonaments dels nostres sistemes democràtics.
Un altre problema és que aquests atacs contra la democràcia són molt menys, diguem, espectaculars i patents que abans. Com ho comenta el Daniel Innerarity en l'article que cobra el monogràfic, ja no estem en temps de cops d'estats, insurreccions armades, no sé, ja no tenim tancs soviètics patrullant pels carrers de Praga o Budapest, no tenim l'exèrcit xilè bombardejant el Palau de la Moneda. És una cosa molt més subtil, molt més perniciosa, que va fent per sota. I això, no? Tot d'un cop ens trobem que pels 50 anys de la Revolució de l'Esclavisa a Portugal tenim 50 diputats d'extrema dreta o de dreta extrema, diríem. A França, igual d'aquí 15 dies estem parlant que estan al govern, a Itàlia ja hi són, etc, etc. Caldrà, doncs, no, que fent aquest balanç i una mica aquest mea culpa de no haver sabut cuidar prou la democràcia, doncs intentar ser més vigilants en el futur. Amb tot, no tot és negatiu. També el perill que amenaça la democràcia és un motiu per celebrar-la i, diríem, a reforçar els vincles que tenim amb ella. Perquè sovint, si reflexionem una mica, els perills que estan rondant la democràcia venen més per la banca d'afecte, de compromís que nosaltres tenim, que no pas dels seus enemics. Els seus enemics estan clar, volen tirar avall l'edifici ara des de dins, abans ho volien fer des de fora. Doncs diguem que hem de reivindicar el nostre amor, la nostra defensa per la democràcia. I vist l'efemèride dels 50 anys de la Revolució dels Clavells, vam pensar que seria un moment ideal per fer aquesta reflexió sobre l'estat, diríem, actual i general de la democràcia una mica arreu del món. No podíem deixar passar els 50 anys de la Revolució dels Clavells, del dia inicial net i sencer on vam emergir de la nit i del silenci, com deia la gran poetisa Sofia de Melo Breiner Andersen. Això ens ha permès, juntament amb la Fundació Mario Suárez, dedicar el dossier de la revista a la Revolució, intentant posar-la en perspectiva, un cop passat 50 anys, veure què s'ha aconseguit, què no s'ha aconseguit, el camí que s'ha de recórrer encara, perquè també va ser un, a part de ser el dia inicial, també, com va assenyalar Samuel Huntington, va ser el punt de partida de la tercera onada de democratització, diguem, massiva que hi va haver al món. En definitiva, aquest dossier que avui presentem és el fruit de més d'un any de col·laboració amb la Fundació Mario Suárez, que ja no som col·laboradors ni col·legues, sinó ja som amics de tant de temps, que hem anat passant junts amunt i avall amb articles, reflexions, anàlisis, etc. Aquest dossier no només analitza la situació passada i actual a Portugal, sinó que també vol reflexionar, com la resta de la revista, sobre quines són les perspectives de futur de la democràcia, com podem defensar-la millor i com podem evitar que tots aquests moviments il·liberals doncs, acabin triomfant. Perquè molt, molt humilment, diem, el nostre objectiu és també, com deia un altre poeta, José Carlos Darío de Santos, que les portes que abril va obrir no es tornin a tancar mai més. I abans de passar la paraula a altres intervinents, volia donar públicament les gràcies als companys del Centre d'Estudis, especialment la Maria Oliva, el David Serrano i el Didac Ramírez del Gabinet Tècnic, sense els quals ni jo avui estaria aquí, ni tindríeu una revista a les mans, ni assistiríeu a aquest acte. Per tant, tot el meu agraïment. I sense més dilació, perquè no esteu aquí per escoltar-me, que a més faig de suplent del meu director, que acaba de ser pare i que per tant no pot estar
aquí entre nosaltres, doncs passo la paraula a la Felipe Guimarães, de la Fundació Mario Suárez, que no cal recordar-ho, és una de les personalitats polítiques més importants de Portugal de les darreres dècades, si no clarament diem de tot el segle XX, i un dels puntals de la socialdemocràcia europea. Moltes gràcies i Felipe, quan quiseres. Bona tarda. Començo saludant d'una manera molt especial la consellera d'Acció Exterior i Unió Europea, Meritxell Serret. També saluda el delegat del govern de Portugal, Rui Reis, la consellera de Portugal, Augusto. Els ponents participants del debat, Enric Juliana, Teresa Constella i Andreu Claret, i també Marc Lepetre, responsable d'estudis prospectius del Centre d'Estudis de Temes Contemporanis. A tots els participants faig una cordial salutació i demano la vostra comprensió i tolerància pel terrible domini del català per part del vostre amic portuguès, per tant faré el meu discurs en anglès. I'm sorry for that. Mario Soares used to say that Portugal has always had a great affection for Catalonia. With this gesture of affection, which I reaffirm today, I also witnessed mutual friendship from the Catalan government and civil society institutions we have worked with. It is with great honor that I take part today in the presentation of the latest issue of the Ideas magazine, which embodies this friendship and cooperation. My words are first and foremost of deep gratitude to the editorial team and all those who have collaborated in the making of with the ideas. In particular, I would like to express our gratitude to Paul Mas, that cannot be here today, but also to Marc Lepetre, and of course, for the invaluable support and constructive criticism. I would also like to thank our esteemed delegates from the government of Catalonia and Portugal, Rui Reis, for his effective and subtle approach to human relations, and that is very important always. Finally, I would like to acknowledge the authors, distinguished academics and researchers for their contribution to this initiative. On 6th of March 1974, in an article in the French newspaper Le Monde, Mario Soares, who was then in exile, wrote, and I quote, "Something is finally happening in Portugal." 1 month later, on the 25th of April, the armed forces movement overthrew 48 years of dictatorship, and the Portuguese people took the streets shouting, singing, and hugging each other in euphoria. A great Portugal, the mark of the longest lasting dictatorship in Europe in the 20th century, was indelibly transformed on that first day, whole and clean, with the inteiro e limpo, eternalized in the written words of the Portuguese poet Sofia de Melo Brainer Anderson. The military coup that overthrew the dictatorship of Salazar first and then Marcelo Caetano restored freedom to Portugal and the Portuguese people, and at the same time began a process of democratization that has led to political change in several countries. Since the beginning of this third wave of democratization, a term coined by later on by the political scientist Samuel Huntington, the number of democracies has increased exponentially. At the time, it seemed that history was heading for a happy ending, in the words of Arthur Schlesinger, with the apparent and universal triumph of liberal democracy. But revolutions have not always led to democratic regimes, and the idea that democracy was here to stay quickly became obsolete. Yet, as we celebrate the 50th anniversary of the Carnation Revolution, the Portuguese Revolution, we face the decline of democracy across the world. The latest report of Videm Institute, entitled Varieties of Democracy, paints a global picture of a marked erosion of democratic institutions, followed by a dominant trend towards autocratic governance. Please consider this.
In 2023, the level of democracy enjoyed by the average person in the world is down to 1985 levels. Furthermore, 71% of the global population currently lives in autocratic regimes. So we must stand firm for democratic cooperation in an uncertain world threatened by global risks such as the rise of authoritarian regimes and political movements, the failure of traditional ways of doing politics, and the growing expectations that citizens about the impact of their participation, Euroscepticism, the weakening of the welfare state, and of course, wars. The erosion of democracy threatens and limits the full exercise of citizenship. These are some of the topics discussed in this magazine, in an issue in which we are participating by coordinating a section about the Portuguese Revolution and its impact. Mark has already presented the big picture, but I like to lift the veil on what you'll find when you read the 8 articles that make up this section. We invited a number of academics and social scientists from different disciplines in a panel that we consider to be plural, not only in disciplinary terms, but also in institutional, gender, age, and theoretical aspects. Themes such as the international and geopolitical context of the revolution are addressed by texts from Ana Mónica Fonseca, but also Irene Pimentel on the role of the United States and CIA during that period, and Rafael Duran Munoz from a comparative perspective with Spanish case. The international impacts and repercussions of revolutions are also highlighted, as in Pedro Ponte Sousa texts. Pedro Marques Gomes analyzed the diplomatic work carried out by Mário Soares during that period, particularly the Europeanist project he defended, and Gabriel Magalhães analyzes the reception of the Portuguese Revolution in Catalonia in an essay that seeks to interpret its significance for Catalan historical consciousness and identity. Santana Pereira and Filipe Raimundo examine voting behavior and political attitudes during the first 3 elections to the Constituent Assembly in Portugal. And finally, António Costa Pinto's article deals with the legacies of the transition to democracy, explaining how the nature of the transition and the tensions it generated have affected the way we look at the past today, while also highlighting the role and the contradictions of the politics of memory, which are particular interests in the public sphere at times of radicalization. The issue of this IDES magazine is also a tribute to Mário Soares and an evocation of his legacy in the year in which we celebrate centenary of his birth. His life, Mário Soares, and political action were marked by a constant struggle for freedom and democracy in defense of peace, human rights, and greater solidarity in Europe and the world. We believe that reflecting on the challenges facing today's democracy, as proposed in this issue of ideas, is inseparable from understanding and taking a critical but constructive stance on our past. Mário Soares and Maria Barroso Foundation, that I represent here today, bear witness to this. The foundation contributes lies above all in promotion of a civic and a democratic culture that reclaims history and memory as instruments of freedom and future. 50 years after the Carnation Revolution and in the year of Mário Soares centenary, I conclude by reviving Mário Soares' words from the book Portuguese and European, in the hope that we are still capable of fighting for a better world. And I quote Mário Soares' words. If there is a democratic deficit, let's demand more democracy at the level of the institutions and the deeper participation of the citizens. Let's avoid fatalism, disbelief, and desertion. Let's shake it all off. Let's have the courage to assume our responsibilities within our limited sphere of action. With courage, the most important role in politics today. Thank you very much. Obrigado. Torno a ser aquí por ahora brevísimamente para presentar ya a las estrellas de la tarde, si volen pujar, Andreu Claret, la Teresa Constenla i l'Enric Juliana.
que tindran una conversa, un debat sobre els 50 anys de la Revolució dels Clavells, la situació passada i actual a Portugal i els reptes als quals s'enfronta la democràcia. Crec que no cal allargar-nos massa en presentacions. Andreu Claret, periodista, escriptor, director de moltes institucions internacionals com la Fundació Euromediterrània Analint, l'IEMET aquí, novel·lista, i a banda de novel·lista va ser l'autor d'un llibre, doncs em sembla que té 49 anys o 50 anys, precisament, que es diu Hablan los capitanes, que aquest senyor va agafar els seus 600 i es va tragar 1.200 quilòmetres per poder arribar a Lisboa entre, diríem, el dia de la revolució i el 1 de maig, que és quan hi va haver una enorme manifestació allà. L'Enric Juliana tampoc necessita massa presentació, adjunt al director de Vanguardia, nombrosos anys de corresponsal a Itàlia, molt bon coneixedor de la política internacional i portuguesa, i finalment la Teresa Constenla, corresponsal del diari El País a Portugal i autora d'un llibre que us recomano molt, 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 molt i molt. Es diu Abril és un país, que fa un parell de mesos que ha sortit, un parell o tres de mesos crec, i francament, per a algú que vulgui saber el que va passar en allà fa 50 anys d'una manera amena però rigorosa, aquest llibre, no busqui més, tindrà tot el que necessita. I us passo ja la paraula. Comencem, no? Molt bé, doncs moltes gràcies, Marc. Bona tarda a tothom, consellera, moltes gràcies per ser aquí, senyora cònsul, president de la Fundació Mario Suárez, i amigues i amics. Si parlem a poc, tothom ens entén, no? En català no hi ha, no hi ha problema, més o menys. No? Doncs utilitzarem el català. Bé, sóc el moderador d'aquest acte, per tant no em toca a mi fer una intervenció molt llarga, però en fi, tenint en compte que efectivament vaig arribar a Portugal a la vigília del 1 de maig del 74, deixeu-me dir unes paraules. No? La revolució que vaig veure a l'abril del 74 vaig entendre molt aviat que era no només una revolució a Portugal, que era un fet molt important per la història de Portugal, sinó que sacsejava les plaques tectòniques, diguem-ne, de tot el sud d'Europa. No? Ho dic amb una frase que podria ser una frase de l'amic Enric Juliana, que utilitza molt sovint aquests termes geogràfics i geològics en els articles que ens envia cada setmana. No? Però va ser així. Jo tenia 28 anys i jo vaig sentir com el terra es movia. No? Per tant, com que sóc un dels testimonis que hi ha d'aquell moment, ho vull dir. No? Crec que va ser així. Jo recordo molt bé sortir al carrer el primer dia, vivia al barri de Gràcia, anar a la botiga de queviures, on normalment no es parlava de política per raons òbvies, i aquell dia el botiguer tenia posada la ràdio escoltant què passava a Portugal. Per tant, va ser un fet sense cap mena de dubte significatiu i que de seguida va transcendir les fronteres d'un país petit com Portugal. No? Avui se'ns demana de reflexionar des d'aquesta perspectiva més global i se'ns demana, si ho entenc bé, de parlar més del present i el futur que del passat, per entendre'ns. És a dir, no transformarem aquest acte en un acte d'experts sobre el que va passar el 25 d'abril, sinó les repercussions, el sentit profund que va tenir el que va passar i les lliçons, per dir-ho així, que 50 anys després, si és que 50 anys després es poden encara llegir lliçons, doncs en vam treure tots. No? I el meu paper és d'activador del debat, d'ordenador, de fer preguntes,
i poques conclusions. No esperin que jo els hi faci les conclusions, perquè no m'agraden les conclusions dels actes. Crec que la gent que hi ha és prou gran per fer-se-les i segur que en tindran moltes. No? Només dues idees, per tant, per obrir boca. No? La primera té que veure amb aquesta idea de les plaques tectòniques. No? El 1974, els anys 70, el sud d'Europa estava estigmatitzat, encara aquella idea, encara sentim avui alguna vegada, però aquella idea que l'Àfrica comença als Pirineus era una idea molt, molt establerta. No? Sota els Pirineus hi havia Franco i hi havia Salazar. No? Per tant, hi havia un estigma que marcava tot això, no? i que en deformava sovint la naturalesa. No? Fins i tot Grècia estava estigmatitzada. Grècia era un país que havia esgarrat la seva sortida de la Segona Guerra Mundial i que acabaria precisament en aquestes dates de les que estem parlant, doncs, abans amb una dictadura dels coronels, i que aquestes dates també es començaria a moure aquesta placa tectònica que arriba fins a Grècia. No? La revolució dels clavells jo crec que va contrarrestar aquest estereotip, no? I ho va fer per l'esglaó més dèbil de tota aquesta cadena, per Portugal. No? No tinc temps aquí de dir per què crec que era l'esglaó més dèbil. Crec que té molt a veure amb la condició d'imperi colonial, un imperi aberrant en el sentit de que les colònies multiplicaven per 10, per 20 o per 30, si afegim Brasil en el seu moment, el que era Portugal. No? Per tant, ho va fer per un país cansat, per un país esgotat, per un país on l'exèrcit tenia 160.000 homes, penseu, gairebé 200.000, penseu que és el que té avui dia l'exèrcit espanyol, i on tenia 5.000 oficials, que molts d'ells procedents de la universitat, que això, obro un petit parèntesis, explica moltes coses, explica que molts d'aquests oficials tinguessin aquesta mentalitat progressista i estessin inquiets pel paper que els hi feien jugar. No? Bé, la revolució contrarresta aquests estereotips i la revolució té aquesta dimensió regional, continental, que és essencial. Grècia, hi ha la caiguda dels coronels i Espanya, molt aviat, la caiguda del franquisme, en condicions molt diferents. No? Per tant, una primera pregunta que jo els hi presento a tots dos, evidentment poden parlar de molts altres temes si ho consideren oportú, és fins a quin punt la revolució portuguesa va influir en aquest moviment regional que es va produir al sud d'Europa. No? Anticipo una mica la meva posició, en el sentit de que crec que Espanya sí que va tenir una influència, i més gran del que es diu. Normalment es considera que aquesta influència és petita, perquè Espanya era una altra història, la dictadura espanyola sortia d'una guerra civil, tenia poc a veure amb la portuguesa, però no hi ha cap dubte que el que passava allà, com jo els explicava amb aquest botiguer que escoltava la ràdio, va influir molt sobre la consciència del país. Una mica la idea de yes, we can, que diríem avui en anglès. Si els portuguesos ho han fet, home, tenint en compte, a més, que són portuguesos, amb tots els estereotips que hi havia sobre els portuguesos, doncs els espanyols també ho poden fer. Aquesta és una idea molt important. Però també va tenir una influència sobre el règim franquista. Jo explicava el dia que vam fer l'acte a l'Ateneu sobre els 25 anys, explicava que després del meu segon viatge a Portugal, quan vaig tornar, em va convocar el recent anomenat governador civil de Barcelona, que era el Martín Villa, que quan et convocava el govern civil i era periodista, doncs sempre era un mal per passar un mal moment, no? I em vaig trobar amb un home amable que em va rebre, que vam seure en unes butaques i no en aquella taula que tenia, que encara recordo, i em va començar a fer preguntes ell sobre el que jo havia vist a Portugal. No? Va acabar prenent apunts, que era una cosa molt singular d'estar amb el governador civil prenent apunts. No? I li interessava molt. I el que més li interessava era precisament el que jo estava treballant, és a dir, com era que els militars eren els que s'havien revoltat, que això era una cosa que a tots ens semblava estrafolària i difícil d'entendre. No? Per tant,
la gent del règim també va quedar, diguem-ne, trastocada pel que va passar. No? Bé, 50 anys més tard, com es mouen aquestes plaques tectòniques del sud d'Europa, no? Afegint-hi, si voleu, també, esclar, Itàlia i França, que en formen part, no? Existeix un patró al sud d'Europa, com va existir aquests anys 70-80, que va acabar amb una Europa, amb l'Europa del Mitterrand, amb l'Europa del Felipe González, eh? Existeix un patró avui dia que puguem analitzar de la mateixa manera o no? Eh? Les eleccions europees recents indiquen l'existència d'aquest patró o no? No ho sé dir gaire jo, eh? He mirat els resultats en els tres països, hi ha algunes idees que són comunes al que ha passat, però hi ha resultats que són diferents. Eh? Uns, Espanya i a Grècia guanya el partit, guanya el PP, a Portugal el Partit Socialista treu un bon resultat. És a dir, forma part això d'una manera de ser, de fer i d'expressar-se històricament d'aquests països. No? Per tant, això forma part, diguem-ne, d'un primer grup de preguntes. La segona idea, i us passo la paraula de seguida, és que, esclar, han passat 50 anys, eh? que no és poca cosa. Eh? I en 50 anys els canvis al món són extraordinaris. No? Jo m'he posat a mirar-los una mica, no els hi faré la llista del que he trobat, que seria molt llarg, eh? Però, per exemple, el 1974 el món té 4.000 milions d'habitants, el 2024 en té 8.000 milions, només per donar una dada biogràfica molt significativa. No? El 1974 estem en plena guerra freda, jo la vaig viure encara més tard com a periodista quan vaig anar a Angola i vaig veure com els angolens amb una batalla terrible, Cuito Canavale contra els sud-africans, doncs expressaven allà la guerra freda, perquè d'un costat hi havia 50.000 cubans i de l'altre costat hi havia els nord-americans que donaven suport a Sud-àfrica. No? Per tant, la meva pregunta en aquest món que ha canviat extraordinàriament i que fa que el 74, per exemple, el PIB d'Europa i d'Estats Units, que era més o menys el mateix, era 10 vegades el de Xina, i avui el PIB de Xina ha passat per davant del PIB dels altres dos grans blocs. No? Per tant, canvis tecnològics, canvis socials, canvis culturals, canvis de tota mena. No? La meva pregunta és, aquella onada democràtica a la que us heu referit, no? Citant el Huntington, no? que és una cita que ens podria dur a espais complicats de debat, eh? Però és veritat que jo com a periodista utilitzava molt aquesta expressió, la onada democràtica, entre altres coses perquè volíem pujar damunt de la onada, eh? Amb la planxa de surf i fer com havien fet els portuguesos, com van fer després els grecs. No? Però aquella onada democràtica era un fet. Es pot parlar avui d'una onada conservadora que té una especial significació al sud d'Europa? Es pot parlar les últimes eleccions tant de caràcter nacional com de caràcter europeu, donen aquesta idea o hi ha matisos amb això. Eh? Si incloem en aquesta placa del sud Itàlia i França, ja no hi ha gaires matisos, ja s'ha dit aquí per part del Marc i d'alguns de vosaltres. No? És evident, eh? Que estem davant d'una onada conservadora, encara que té manifestacions molt diferents a cada país. No? Però pensant en això, jo recordava quan vaig arribar a Lisboa, la paraula era liberdade, no? Libertat, no? Era una paraula que estava a la boca de tothom, no? D'uns soldats que potser no sabien gaire què volia dir, eh? I de molta gent que tampoc ho sabien perquè havien passat 40 anys de dictadura, per tant la llibertat era un somni, diguem-ne, però era això, liberdade, no? I encara va ser una paraula que va presidir, diguem-ne, la vida del país. No? Qui parla de llibertat avui a casa nostra? Eh? Qui parla de llibertat? Són els mateixos que parlaven de llibertat el 74 o són uns altres, diguem-ne? Què vull dir amb això? Vull dir que fins a quin punt ha canviat
no només el PIB, la tecnologia, sinó fins a quin punt han canviat, diguem-ne, les idees dominants, no? Em sembla un punt de reflexió interessant, no? Per tant, la meva pregunta és, per acabar, és aquesta, no? Fins a quin punt estem en un món on el que en aquell moment van ser forces portadores de canvi, encara el podem reconèixer, no? Faria un últim matís amb això, que és el matís europeu, no? Llibertat estava molt associat a Europa. Estava inevitablement associat a Europa. Jo vaig entrevistar Mario Suárez per la revista Cambio 16 i no ho vaig fer perquè en aquell moment no fèiem aquestes coses, però si hagués buscat en l'entrevista quines eren les dues paraules més utilitzades per Mario Suárez, segur que haguessin sigut Libertad i Europa. No? Per tant, Europa era una eina de canvi, no? Era a nivell col·lectiu, però també a nivell individual, no? Tothom hi somiava. De fet, hi havia 140.000 joves portuguesos que havien deixat l'exèrcit i que s'havien exiliat a Europa, no? La pregunta associada amb això és inevitable, no? Europa juga en aquesta Europa del Sud d'avui el mateix paper, eh? Aquesta idea de la unitat europea segueix existint, o al contrari, diguem-ne, estem amb una, no sé si onada, però amb una tendència, diguem-ne, a revifar els nacionalismes a Europa, que fa que el projecte europeu s'hagi desdibuixat. Bé, aquestes són algunes primeres reflexions. Jo no insisteixo que no em toca a mi, em toca ara ordenar el debat i potser dir alguna cosa si ho considero oportú. Per tant, comencem. Tu mateixa? Pues, adelante. Bona tarda, moltes gràcies al Centre d'Estudis de Temes Contemporanis, gràcies a tots els interessats en aquesta revolució. I pido disculpes perquè no puc parlar bé en català, així que bueno, seguiré la xerrada. És possible que a lo mejor me haya perdido alguna cosa, però jo crec que puedo seguirlo perfectamente. Bueno, la revolució portuguesa fue un acontecimiento histórico único, muy singular por varias razones. No sé si podemos al menos introducirlo, sí, claro. Y contextualizarlo un poco históricamente, ¿no? Porque yo creo que es interesante. Aunque bueno, es un episodio conocido de todos, saben que es un golpe militar, pero la primera singularidad de este golpe militar es que, bueno, primero es un golpe militar que nace desde dentro del ejército, desde dentro de los cargos intermedios que rompen la cadena de mando dentro del ejército portugués, son en su mayoría pues, oficiales y cargos intermedios, y no hay una intromisión, una injerencia extranjera, no es un golpe incentivado desde el exterior, sino que nace desde dentro, desde la propia convicción de esos oficiales portugueses que están combatiendo en las tres guerras coloniales en África, desde la convicción de que esas guerras están perdidas, desde la convicción de que la dictadura portuguesa está agujereada y podrida. Hay un contexto también, hay un contexto interno muy importante que es de caos, ¿no? Económico, demográfico. Hay más de 1,5 millones de portugueses que se han ido del país. Hasta el año 74 habían salido en las últimas, en los últimos a lo mejor tres lustros, 1,5 millones de personas. Había habido 800.000 portugueses movilizados para la guerra, cerca de 45.000 bajas y bueno, víctimas mortales de africanos y portugueses. Y básicamente la convicción de que eran un país aislado, condenado a perder aquella guerra en un contexto internacional donde el imperialismo ya no tenía ningún sentido después de la Segunda Guerra Mundial, aunque había habido, bueno, pues los procesos de descolonización no fueron fáciles, ¿no? Basta de recordar el caso de Argelia y de Francia con Argelia, pero el imperio portugués, digamos que fue el último que trató de resistirse, ¿no? Aferrarse a aquella noción anacrónica, ¿no? En aquel momento. Entonces, aquella guerra colonial, en un contexto internacional en el que el país estaba totalmente aislado, pues no estaba de antemano condenado a la derrota, con otras potencias ayudando a los movimientos de liberación, y los militares eran conscientes de eso. Y luego hay otra
cuestión que yo considero que es también muy importante, que influye para que la revolución, para que el golpe militar se desarrolle tal y como se desarrolló, y tiene que ver con que los militares en un momento determinado son conscientes de que están defendiendo una causa que no es justa, están al servicio de un ejército opresor, están, se dan cuenta de que aquella no es una guerra que puedan fundamentar, ¿no?, en una base ética, ¿no?, si es que las guerras tienen base ética, pero algunas guerras o algunas en las guerras siempre hay posiciones en las que uno puede estar defendiendo lo suyo, ¿no?, y los portugueses no estaban defendiendo lo suyo, estaban combatiendo, ¿no?, contra los legítimos defensores de su territorio y de su tierra, ¿no? Esa es una razón, y la otra es el perfil sociológico de los militares que dan el golpe, que es muy importante. Yo creo que eso está menos estudiado. Empiezan a salir ahora algunos libros, se ha publicado ahora un libro de uno de estos capitanes de abril, de Carlos Matos Gómez, que se llama Generación D, y que abunda en este aspecto sociológico que a mí me parece súper interesante para explicar por qué el golpe fue como fue, por qué fue un golpe militar, sin ánimo de venganza, sin ánimo de violencias, dispuestos a realizarlas, obviamente, si el contexto les obligaba, pero de antemano con una intención de intentar evitar que hubiese derramamiento de sangre. Y el contexto sociológico de estos oficiales que hacen la revolución, más que la revolución, que dan el golpe, porque la revolución luego es un proceso popular, el origen era sobre todo clases medias y clases populares. La academia militar, que había estado cerrada a los hijos de... O sea, digamos, solo había estado abierta hasta 1961, cuando empieza la Primera Guerra Colonial. Había estado exclusivamente abierta para los herederos, digamos, los descendientes, ¿no?, de los oficiales del ejército portugués. Y a partir de la guerra colonial, digamos, estas vocaciones caen en picado y no tienen más remedio que abrir la academia a otro tipo de familias más modestas, más clase media, más clases populares. Entonces, esta generación, que al final es también la generación que son hijos del mayo del 68, de alguna manera, que están entroncados con las clases más populares de la sociedad portuguesa, son los que fundamentalmente se sublevan contra la dictadura, ¿no? Y bueno, hecho este contexto histórico, preguntabas, una de las cosas que preguntabas era el impacto, ¿no?, internacional que tuvo el 25 de abril. En España fue importante en dos campos claros. Uno fue el militar, dentro del pequeño grupo de militares democráticos que había en España. Fue muy importante el ejemplo de abril y de Portugal para la Unión Militar Democrática. Pero fue también importante para los políticos del régimen y para los políticos de la oposición. La dictadura de Franco se preocupó mucho con lo que estaba ocurriendo en Portugal. A los pocos meses encargó una encuesta al organismo que sería como el precedente del actual CIS, y encargó una encuesta para saber qué pensaban los españoles de lo que había ocurrido. La encuesta se hizo con unas 1000 personas de Madrid y de Barcelona, y todo el mundo estaba al tanto de lo que había ocurrido y mayoritariamente simpatizaban con lo que había ocurrido. Y les diré que había más simpatizantes en Barcelona que en Madrid respecto a la revolución. Entonces, bueno, claro que tuvo impacto. El impacto era el ejemplo de lo que podría haber ocurrido aquí si el régimen se atrincheraba y se mantenía. Podría haber ocurrido, no sabemos si hubiera ocurrido o no, pero desde luego era un mal ejemplo para la sociedad a este lado, ¿no?, al otro lado de la raya, que además se fue en masa a ver lo que estaba ocurriendo y a ver, al igual que hizo Andreu, que aquí tenemos el ejemplo de Andreu, pero es que masivamente cruzó la raya para ver con sus propios ojos qué era aquello de la libertad que habían conquistado los portugueses, ¿no? Pero vamos, yo creo que a lo mejor Enric nos puede contar también el impacto en otras partes, no sé si en otras zonas, en Italia, ¿no?, que tú eres buen conocedor, si esta ola impactó de alguna manera, ¿no? Sí, Enric. Molt bona tarda. Moltes gràcies per la invitació. Jo, quan va esclatar la revolució d'abril, tenia
17 anys i encara no estava en condicions de fer com l'Andreu Claret, és agafar, bueno, ho hagués pogut fer, però potser m'hagués enterat de bastant menys del que estava passant d'anar-me'n a Lisboa, però sí recordo que allò va acabar de accentuar el meu interès pel periodisme, perquè recordo que aquelles setmanes comprava com 4 diaris cada dia, el Teleexpress, el Correu, el Diari de Barcelona, La Vanguardia, mirant les cròniques que venien, que, bueno, que tot i la situació, pues, les cròniques de premsa estaven bé, perquè a més ja hi havia tota una generació de periodistes més joves que estaven començant a explicar les coses. I jo, per tant, sobre aquesta qüestió, el que sé i el que pugui dir ve del que he llegit després i sobre el que li he estat donant voltes amb els anys. No? Jo estic d'acord amb l'Andreu Claret que efectivament la revolució del 74 obre una onada democràtica al sud d'Europa que interpel·la tots els països, a cadascun d'una manera diferent, en funció de la seva situació interna. En el cas d'Espanya jo crec que es va produir un doble moviment, no? Però un moviment d'estímul de la societat, la curiositat, el que deien aquestes primeres enquestes, però també un senyal d'alerta i d'alarma pel règim. La idea de que l'exèrcit es revoltés pel règim franquista resultava inconcebible. I això ens explica la duresa amb la qual van ser tractats els oficials de la UMD quan es va detectar l'existència de la Unió Militar Democràtica, que era un embrió molt petit, connectat, perquè tenien relacions amb oficials portuguesos, però que en cap cas era equiparable a el que havia estat el moviment militar de portuguès. Però només la sola existència d'un petit embrió d'oficials de l'exèrcit espanyol disposats a moure's generava una alarma molt forta i van actuar en conseqüència. Hi ha un fet que ara l'Andreu el recordarà i la Teresa, que ha estudiat molt tot això també. Al cap d'uns mesos de la revolució portuguesa, al cap d'uns mesos d'abril, a l'estiu del 74, és destituït el cap de l'alt estat major espanyol, el general Manuel Díaz Alegría. El general Díaz Alegría era un general que havia fet la guerra amb el bàndol franquista, que sabia era del cos d'enginyers, si no recordo malament, i que bàsicament era, podríem dir-ne, era un intel·lectual de l'exèrcit, era un home que s'havia dedicat a l'estudi, era el director, havia estat el director del Centre Superior d'Estudis de la Defensa, i havia escrit un llibre que tenia en aquells moments bastanta difusió, Aliança Editorial, que d'una manera molt, amb un llenguatge molt neutre, defensava, diguem-ne, un exèrcit més professional i apolític, separat de la política. Això, traslladat a l'any 74, té un significat. Ara ens pot semblar una cosa molt menor, però tenia un significat. I el llibre de Díaz Alegría es venia molt. Quan es produeixen els fets de Portugal i durant uns mesos el president de la República és el general Espínola, reconegut per sempre més pel Monocle, a casa del general Díaz Alegría van començar a arribar sobres de correu amb un monocle a dins. I ell començava a fer una col·lecció de monocles de gent que li enviava. Vostè pot ser el nostre Espínola. Aleshores, allà va passar una cosa que és la següent, que és Ceaușescu, el president de Romania. Romania en aquells moments protegia d'una manera especial el Partit Comunista d'Espanya, que tenia unes relacions ja tenses amb els soviètics. I aleshores, bueno, Romania jugava uns papers molt especials en aquell moment.
i a Romania és on, diguem-ne, el PCR havia un millor tracte, inclús tenia una escola d'entrenament militar a Romania en aquells moments en funcionament al Partit Comunista d'Espanya. Tampoc exagerem, però sí, diguem-ne, alguns joves militars del PCR havien algunes nocions bàsiques d'entrenament militar. Llavors, Ceausescu va fer arribar a Díaz Alegría que estava interessada parlar amb ell. I això va ser interpretat com que per part de Santiago Carrillo hi havia el desig d'enviar algun tipus de missatge al jefe, al cap de l'Estat Major espanyol. Díaz Alegría, que era un militar disciplinat, va informar el president del govern, Carlos Arias Navarro. I Arias Navarro li va dir, no, no, sí, vés a Bucarest. Van fer veure que anaven a veure la doctora Aslan, que en aquella època, això vostès, els que siguin més joves, ja no sabran de què. La doctora Aslan es va fer famosa en els anys 70 per uns tractaments de rejuveniment. La gent anava a Romania a veure la doctora Aslan perquè sortia més jove de Bucarest. No? Aleshores, amb la seva senyora va dir, ens anem a la doctora Aslan a Romania. I es va entrevistar amb Ceausescu. I al cap d'unes setmanes aquesta entrevista va ser coneguda i quan els militars ultras li van demanar explicacions a Arias Navarro de què està passant aquí, Arias Navarro va deixar caure Díaz Alegría. I després s'ha construït una mica la idea de que allò va ser una trampa, és a dir, que Arias Navarro el va dir vés que allà cauràs, per treure's del davant doncs, el militar que en aquells moments podia representar el que els deia el monocle. No? I això jo crec que aquest episodi explica, ens ajuda a explicar doncs, la por, el pànic. Aleshores penso que hi ha un segon aspecte, menys anecdòtic, molt més profund, molt més categòric, que és el següent, que és quan la revolució es posa en marxa, perquè una cosa és el cop d'abril i després ve la revolució, és a dir, quan Spínola cau i se'n va exiliat al Brasil i les coses canvien de direcció, als Estats Units, a la Secretaria d'Estat, a Kissinger es posen molt nerviosos. Perquè el que tu dius, Tereixa, és molt interessant, és a dir, no va haver-hi una intervenció exterior, és a dir, el cop d'estat de Portugal d'abril no va ser preparat pel KGB soviètic. Però els nord-americans van llegir que alguna cosa d'aquestes hi havia, sobretot per una qüestió, perquè no només estava en qüestió el govern de Portugal, un país, atenció, que formava part des de la seva fundació de l'Aliança Atlàntica, això vol dir que uns nous governants, dels quals no sabien molt bé quines eren les seves credencials, tenien dret a sentar-se en el Consell Atlàntic, sinó que estava en qüestió la descolonització d'alguns països molt importants d'Àfrica, com són Angola i Moçambic. Si nosaltres des d'una perspectiva europea veiem Portugal, però és Angola i Moçambic, Guinea-Bissau, Cabo Verde, una part de l'illa de Timor allà, el Pacífic, sí, però Angola i Moçambic en un moment de tensió, molta tensió ja amb Sud-àfrica. No? Per tant, i la primera reacció de Kissinger és començar a pensar en la possibilitat de fomentar un enfrontament armat a dins de Portugal, de crear una situació, tenien informació de que hi havia unitats de l'exèrcit que estaven disconformes amb el rumb que estaven portant les coses, de fomentar una situació d'enfrontament. Aquí hi ha tot un aspecte sobre el qual els governants espanyols de l'època han volgut parlar poc, sempre, són les consultes americanes al govern espanyol sobre si estava disposat el govern Navarro, Arias Navarro, a intervenir militarment en cas de que explotés un enfrontament intern portuguès d'intervenir també l'exèrcit espanyol. La llegenda diu que en un Consell de Ministres Franco va dir això no ho fem perquè si ataquem Portugal, Portugal se regruparà al voltant
del seu govern. Però sembla que la consulta va ser feta, però qui va trobar el desllorigador de la situació va ser el nou ambaixador nord-americà a Lisboa, Frank Carlucci, agent de la CIA, que va aconseguir, li va demanar un any a Kissinger. Dóna'm un any i jo intento reorientar això. I Carlucci el que fa és una combinació de moviments que bàsicament pivoten sobre la fracció socialdemòcrata amb el suport dels socialdemòcrates, aïllar el Partit Comunista, reduir determinades zones de fricció i crear una situació com d'autocontrol de la pròpia situació, no? És a dir, sense crear una situació d'enfrontament, o sigui, una mica al contrari del que plantejava Kissinger, no? I això té un aspecte important des del punt de vista del que plantejava l'Andreu, que és la onada europea, que és que aquest tipus de plantejament tàctic, els americans haguessin pogut dir, escolta, tirem pel dret, tant ens és que això sigui Europa, vull dir, si aquí fomentem una guerra civil o un enfrontament armat dins de Portugal, ja veurem, però el que no podem permetre és que aquesta situació es mantingui. D'alguna manera busquen el recolzament de la socialdemocràcia europea per reorientar la situació a poc, gradualment, no? I això és important. I això és important perquè reforça les apostes que en aquells moments es fan des d'Europa per ajudar els processos democràtics al sud d'Europa. Això vol dir Portugal i això vol dir Espanya. I això explica l'aposta també decidida de la socialdemocràcia alemanya, de la socialdemocràcia escandinava, dels socialistes francesos, potser amb alguns matisos, per exemple, el PSOE, en un moment en què Espanya no estava clar quin era el Partit Socialista de referència. Hi havia el Partit, hi havia el PSOE, és veritat, però hi havia el partit de Tierno Galván, hi havia tot uns embrions de partits socialistes de caràcter territorial que volien formar un partit socialista alternatiu al PSOE de caràcter federal, la Federació de Partits Socialistes. Hi havia el PC, que d'alguna manera volia jugar històricament com gairebé el paper del Partit Socialista amb una política molt, molt moderada. I acabo aquesta primera intervenció amb una anècdota que la vaig llegir en el llibre de memòries de Mario Suárez. Quan el Partit Socialista fa el seu primer congrés, Partit Socialista Portuguès, convida a moltes personalitats estrangeres perquè intervinguin, és un congrés molt important, és l'aposta, perquè el Partit Socialista Portuguès no és tan antic com el PSOE, es crea a París uns anys abans, és a dir, és una formació històrica que com a tal no té la mateixa activitat. Aquell congrés és molt important, estem enmig d'un quadre de tensions molt fort. Aleshores, Suárez, que havia conegut a París a l'exili a Santiago Carrillo, convida a Santiago Carrillo, convida Felipe González, i però aleshores, a més de tenir els convidats, s'ha de decidir quins dels convidats prenen la paraula, és a dir, intervenen com a oradors en el Congrés. I Suárez decideix que en nom dels espanyols parli Santiago Carrillo i no Felipe González. González li agafa un cabreig fenomenal, tenen una discussió en una de les sales del Congrés, els dos, Suárez i Felipe González, que es van sempre tenir una bona amistat i molt respecte, però també algun cop alguna topada. I aleshores Felipe se'n va, tanca la porta i me'n vaig. I al cap d'un minut d'haver marxat, torna, obre la porta, treu el cap i li diu a Suárez: els comunistes dels altres sempre són millors. Tanca la porta i se'n va. Per què Suárez va decidir que parlés Carrillo en lloc de González? Per un motiu, perquè la política
del Partit Comunista Espanyol i la política del Partit Comunista Portuguès eren molt diferents. I aleshores el que volia era reforçar una determinada orientació política. I el que volia era transmetre un missatge de dir, escolta, és que fins i tot els comunistes espanyols estan dient anem una mica més tranquils, perquè això, aquesta és la idea. I per tant penso que la manera en què es produeix aquest moment que va del, sobretot el 74-75, el moment crític, no? La manera com es resol, que s'hagués pogut resoldre d'una altra manera, o s'hagués pogut intentar resoldre d'una altra manera, penso que és molt important per explicar després tota la onada europea, no? O sigui, aquesta mena de fusió del, o sigui, i l'empenta europeista tant a Portugal com a Espanya. Penso que aquest és un per segons la informació que jo tinc, per mi és un punt clau. Sí. Molt bé. Faré una pregunta a Teresa, però abans una... Com que jo vaig ser-hi, doncs sóc el que explico alguna batalleta en la mesura en què tingui significat. I explicaré, efectivament, els comentaré la importància que tenia aquesta divisió que hi havia entre els comunistes europeus en aquells moments. No? Vaig conèixer molt el Cunyal, el vaig entrevistar també per la revista Canvi 16, era un home desconfiat, era un home que havia passat molts anys a la presó, era un home interessant, Cunyal no era, a vegades se l'ha banalitzat, però era un home interessant des d'un punt de vista intel·lectual, però era un home que vivia en un altre segle, que estava molt, molt marcat per la Revolució d'Octubre. Jo recordo quan el vaig entrevistar, que estava de ministre sense cartera, si no recordo malament, vaig anar al Palau, on tenia el ministeri, allà, tot un moment de tensions, perquè ja havia començat el procés aquest que anava del cop cap a un canvi social, i per tant doncs el Cunyal estava en el punt de mira de tota aquesta operació nord-americana que tu comentaves. No? I recordo que, bueno, després de passar mil i un controls, al final entro al lloc on estava, un despatx d'aquells grans, d'aquells palaus portuguesos. El Cunyal agafa una clau així de llarga i tanca la porta del despatx per dintre. No? Ens vam quedar allà i jo tancats a dintre perquè no es fiava, evidentment, dels qui tenia a la porta. I estic segur que sota de la taula devia tenir algun mouse o alguna cosa. No? Això era Cunyal, no? tot insisteixo, no s'ha de banalitzar. Jo crec que era un home molt, molt interessant. Però i sobre el Carrillo, només una... Carrillo estava molt interessat en el que havia passat a Portugal, molt. Ho dic perquè jo en aquells moments, a part de ser periodista, jo era militant del SUC en aquells moments, i quan a través d'un bon amic, que és el que em va proposar fer aquest llibre, que era el Xavier Folch, editor d'Ariel, doncs de seguida es va saber que jo estava treballant en això, i em va cridar el Carrillo perquè l'anés a veure, un lloc al sud, a prop de Bèlgica, encara me'n recordo, no? per parlar del llibre, convençut de que el llibre podia servir, diguem-ne, per canviar, amb una idea una mica, amb aquell optimisme que sempre tenen els comunistes, no? Amb la idea de que el llibre pogués canviar una mica les mentalitats dels militars espanyols. No? No es feia cap il·lusió, ell sabia que l'exèrcit espanyol sortia d'una guerra civil, que era molt diferent de l'exèrcit portuguès, però en fi, vam tenir una llarga, llarguíssima xerrada sobre el que representava, diguem-ne, aquest canvi dintre de l'exèrcit, com tu has comentat una mica. No? Entonces, jo te quería preguntar, pasando del golpe, no? De la revolució d'abril, al que te has referido con una intervención muy interesante, explicando cómo eso sale de dentro, ¿no? De un régimen podrido que tenía en el ejército su eslabón débil. ¿No? Cuando ya pasamos al proceso que se abre a partir de abril y que culminará con las primeras elecciones, este miedo al que se ha referido Enric, ¿no? que tenían Kissinger, que tenían los americanos, mi pregunta es, ¿estaba fundamentado? Es decir, ¿había una posibilidad real de una alianza entre un sector del ejército más filocomunista, para utilizar el lenguaje propio de la época, y el propio Partido Comunista u otras fuerzas izquierdistas que estaban
apareciendo en aquel momento, o era eso, digamos, un espantapájaros, digamos, exhibido por la administración norteamericana para controlar el proceso, ¿no? Mi impresión es que hay mucho de exageración, ¿eh? porque la sociedad portuguesa era una sociedad muy conservadora todavía, ¿no? Y yo tuve ocasión de comprobarlo paseándome por todo el país, pero en fin, había posibilidad de un golpe de palacio juntando militares izquierdistas, Partido Comunista y algunas otras fuerzas. Bueno, lo que ocurre a partir del 25 de abril y hasta el 25 de noviembre de 1975, que se conoce como proceso revolucionario en curso, PREC, así se conoce en Portugal, es fascinante y complejísimo. Todavía los historiadores no se acaban de poner de acuerdo en algunos, realmente para hacer un relato, ¿no?, de lo que ocurrió, y hay interpretaciones a favor y en contra de lo que preguntas. A partir del golpe militar, una vez que se pone en marcha la revolución con esta participación popular que impide que se dé marcha atrás, hay un fenómeno curioso, y es que los militares que han dado el golpe renuncian a tomar el poder después del golpe. Esto también es excepcional. Normalmente los militares, primero, suelen venir con malas intenciones y, segundo, el poder lo quieren para ellos. En el caso de Portugal no era así. La mayoría de los militares del movimiento de las Fuerzas Armadas no tenían ningún interés en tomar el poder. Eso hace que, en el momento en que ganan, se produce un vacío. Hay que cubrir ese poder con alguien nuevo. Y ellos habían apostado por Spínola, creían que era, digamos, tanto Spínola como Costa Gómez, que eran los dos generales en los que podían confiar, que se acercaban más a ese ideario democrático que ellos defendían, y le ofrecen a... Bueno, y el 25 de abril por la tarde a Spínola se le pone en bandeja el acceso al centro de poder, ¿no?, cuando se le pide que él reciba la renuncia del poder de Marcelo Caetano, el dictador en ese momento, y Spínola es nombrado el presidente de la Junta de Salvación Nacional y decide colocar a los peones que a él le interesan. No hay ningún capitán de Abril, ningún miembro del movimiento de las Fuerzas Armadas que se siente en la Junta de Salvación Nacional. Bien, esto genera una disrupción en el poder, porque hay de repente dos modelos diferentes para el país. Spínola tenía un proyecto de poder personal, no era exactamente lo mismo que querían los militares del movimiento de las Fuerzas Armadas. Entonces, esto empieza a generar tensiones desde el primer día, con la liberación de los presos políticos, con el proceso de descolonización en África, con el futuro de la policía política. Spínola quería mantener la policía política. Entonces, bien, hay un choque entre los militares que han hecho la revolución o han dado el golpe y el hombre al que colocan al frente del poder. Esto empieza a generar un montón de distorsiones. Por otro lado, hay un proceso revolucionario de la población en marcha. Los exiliados regresan del exilio inmediatamente, a diferencia de lo que ocurre en España, donde la legalización del Partido Comunista costó bastante. En Portugal, Álvaro Cunhal llegó a los 3 días o a los 4 días en un avión desde París. Mário Soares llegó en el tren de la libertad, también desde Francia, y María Barroso. E inmediatamente, o sea, la legalización fue un facto, o sea, y se incorporaron al gobierno provisional, porque lo que se hizo bien Spínola fue incorporar también a los representantes de los partidos políticos, incluido el socialista y el comunista, en ese gobierno provisional. Bien, pero todo, digamos, saltó por los aires con el golpe de Estado. O sea, todas las fuerzas que habían estado, digamos, contenidas durante 48 años de larga dictadura, de repente afloraron los movimientos de izquierda, de extrema izquierda, de los moderados, los de extrema derecha, que se sentían totalmente damnificados por lo que había ocurrido el 25 de abril. Y Spínola, en todo este, hablo mucho de él porque es un personaje fundamental, está muy poco tiempo al frente de la Junta de Salvación Nacional, acaba él mismo, tú me preguntabas por los golpes, él intenta dar un par de golpes, o sea, en dos ocasiones intenta dar un golpe golpes de Estado, palaciegos, el primero palaciego, el segundo en la calle con una gran movilización popular
que el Partido Comunista frustra. Entonces, cada vez se van tensando, ¿no?, más los extremos, ¿no? El extremo, digamos, Spínola se va yendo cada vez más al extremo derecho y acaba teniendo que huir, se exilia en Brasil y acaba fundando una organización de extrema derecha. Y esta organización de extrema derecha y otro grupo también de extrema derecha son los que empiezan a cometer atentados en el país. Entonces, este periodo que se abre después de la revolución, que la revolución se ha quedado en nuestra memoria, ¿no?, como un movimiento pacífico, romántico, hubo algunas muertes, pero básicamente fue un movimiento no violento, pacífico y sin venganzas, pero todo esto fue cambiando durante el PREC, ¿no? Se van tensando políticamente. Dentro de los militares había unas sensibilidades también muy, muy diferenciadas. Había militares claramente alineados con el Partido Comunista, otros alineados con posiciones de izquierda extrema, pero no exactamente las del Partido Comunista. O sea, empiezan a salir un montón de facciones políticas, militares, que hacen que todo, ¿no?, sea como una centrifugadora y un experimento. No sabes qué va a poder ocurrir, ¿no? Se nacionalizan empresas, se nacionaliza la banca, se nacionalizan los seguros, se ocupan, creo que era 1 millón de hectáreas de latifundios. O sea, hay todo un proceso de 1 millón, ¿verdad? Todo un proceso de se pone patas arriba la economía, la sociedad, ¿no? La gente se empodera también de alguna manera, la gente de los barrios, ¿no?, más pobres y humildes, se hace como dueña de su propio destino. O sea, hay un proceso muy interesante político de asunción del poder por parte de la población, pero también hay un proceso de destrucción y de lucha por el poder intestina que acaba llevando al país al borde de la guerra civil. Es así, ¿no? Pero lo que no está claro es qué ocurre el 25 de noviembre, cuando hay un contragolpe militar que sale a la calle el llamado Grupo 29, que es un grupo de militares, muchos de ellos que han hecho también el 25 de abril, como Vasco Lourenço, Costa Neves, Agueiro Maia, que es este hombre que tenemos aquí. Pues ellos salen a las órdenes del presidente de la República para tratar de frenar supuestos movimientos, un supuesto golpe en algunos cuarteles promovido por el Partido Comunista y por militares revolucionarios. Bien, una parte de los historiadores pone en cuestión esto. Álvaro Cuñal, en sus memorias, niega haber estado detrás de ningún tipo de golpe de Estado y él asegura que da la orden de que no se subleven. Pero es lo que sirve como de excusa, ¿no? Es lo que sirve como de excusa para que puedan salir a la calle el Grupo 29 y que, digamos, es cuando se frena definitivamente el proceso revolucionario. Entonces, tu pregunta era, ¿tenía razón Kissinger teniendo miedo? Pues, pues esas fuerzas estaban ahí, pero no sabemos hasta dónde iban a llegar. Otelo Saraiva de Carvalho, por ejemplo, ¿no?, uno de los militares, el redactor del plan operativo del 25 de abril, pues que era un hombre que tenía, a partir de entonces, se mete en política y defiende una posición revolucionaria y de izquierdas, muy de izquierdas, pero no estaba alineado con el Partido Comunista en absoluto, ¿no? Él quería una democracia popular, no se sabía muy bien qué modelo se podía hacer allí, o sea, había que inventarse algo, ¿no? Entonces, ¿hasta dónde Portugal se iba a acabar integrado en el Pacto de Varsovia? Pues no lo sabemos, ¿no? Pero probablemente en la mente de algunos podía estar, pero no estaba claramente en la mente de la mayoría, ¿no? Ni de los partidos políticos, ni de los militares, ¿no?, que son los que salen a la calle y frenan ese proceso revolucionario. Y a partir de entonces es cuando el país, digamos, se, entre comillas, normaliza, ¿no?, entra como en la senda de las democracias europeas, ¿no? Con las elecciones, ¿no? Bueno, antes de las elecciones, en noviembre del 75, sí. Algo, pero me gustaría que después de eso hiciéramos lo de pasar a 50 años. Sí, al presente. Això, és que és interessant veure Carlucci, l'ambaixador, sí, d'on venia, quina era la seva especialitat, diguem-ne, perquè ell, a més de ser ambaixador, era membre de la CIA, no? Era un membre de la
Servei d'Intel·ligència Nord-Americà. Ell havia estat al Congo, era un especialista en Àfrica, havia estat al Congo i se li atribueix una certa participació en el segrest i l'assassinat de Patrice Lumumba. Sabeu, Congo va haver-hi un moment, hi havia aquest jove dirigent Lumumba que, bueno, en el procés, diguem, de descolonització, doncs, en un moment determinat demana ajut a la Unió Soviètica i és liquidat. I després Carlucci va estar a Tanzània, on també va maniobrar contra el president Nyerere, que tenia una actitud distant dels nord-americans. Després va ser enviat al Brasil a supervisar com estaven les coses després del cop d'estat militar al Brasil. Ell arriba a Lisboa acompanyat d'uns 60-70 oficials brasilers de la intel·ligència brasilera que sabien parlar bé portuguès i que per tant es podien moure bé per Lisboa. No? Bé, un personatge d'un cert calibre, no envien el cònsol de Puerto Rico, diguem-ne, a fer-se càrrec de l'ambaixada. Però la qüestió d'Àfrica, no? La qüestió d'Àfrica jo crec que és molt important. Sí, els americans, sí, clar, els preocupava el que estava passant a Portugal, però jo crec que en el fons els preocupava molt més el que estava passant a Àfrica, perquè la descolonització es fa molt de pressa. I a Rússia també li importava el que estava passant a Àfrica. Sí, clar, la prova és que al final Angola i Moçambic cauen en una sengles guerres civils perquè les dues parts armen i disposen de la seva... de les seves pròpies guerrilles, en definitiva, bueno, pròpies no, eren, naixien de la situació interna d'aquests països, i per tant, jo penso que aquest és un capítol molt important, sense, o sigui, la paradoxa seria que sense que la revolució neixi forçada des de l'exterior, acaba tenint un impacte tan fort en l'exterior, que mobilitza moltes forces perquè la situació, diguem-ne, tingui una sortida o una altra. I que hi ha moments en què la sortida no està clara. No. Sí, tu mateix, jo crec que ho has explicat molt bé, Teresa. Aquests mesos que encara avui són objecte d'interpretació. Jo parlant un cop amb un amic meu portuguès que feia el servei militar en aquests mesos del 75, que ell estava als fusileiros. Fusileiros és la infanteria de marina d'aquí, que tenia fama en aquells moments de ser un dels cossos militars més influenciats pel Partit Comunista. No? I ell, en aquella època es feien assemblees als quartels, és a dir, assemblees de soldats. També... Bueno, hay una jura militar que se hace en uno de ellos, que es juran con el puño en alto. Sí, o sea, se llega a esa situación, ¿no? Estem a 1917 en algun moment, no? Ja. I aleshores ell diu, jo vaig participar en una assemblea de la nostra caserna, els fusileiros, on s'estava discutint si sortíem armats a assaltar la caserna dels comandos. Els comandos eren... una unitat militar que estava en posicions més conservadores. I ell em va dir, diu, fins que va arribar un missatger de Cunyal, i va dir, pareu. I a mi em sembla, això passa de ser una anècdota, però... No, pareu. Sí. I això és interessant, perquè penso que una de les coses... Ara em permetreu que digui una cosa que pot semblar una mica tòpica, però crec que no ho és, que és que si una de les... coses interessants que té la societat portuguesa i el país és aquesta certa capacitat de, en un moment determinat, dir pareu. Sí, cosa que no tenim a casa nostra. Pareu. No, jo crec que, només per lligar les coses que esteu dient els dos, la meva impressió, després d'estar amb el cunyat un parell de vegades i amb alguns d'aquests militars, no diré quins, però aquí n'hi ha alguns que eren membres del Partit Comunista, és que el Partit Comunista com a tal, que estava molt vinculat a Moscou i que estava molt vinculat a la Unió Soviètica, no estava per no estava, diguem-ne, pel cop, no estava per tirar endavant, home, estava per la nacionalització de la banca, estava per nacionalitzar una part de la terra, però no estava per lo que estaven gent com l'Otelo Saraiva de Carvalho, que eren, podríem dir, diríem, en termes molt nostres, diguem, el populisme esquerranista
característic de l'època i que es pensaven, diguem-ne, que amb la onada del que havia passat el 25 d'abril doncs es podia arribar molt més lluny. No? Jo crec que efectivament el Partit Comunista ho va, en bona part ho va parar això, perquè als russos no els interessava, diguem-ne, la Unió Soviètica no li interessava en aquells moments per res, diguem-ne, que ni ho somiava, que Portugal es pogués associar a la, al pacte de Varsovia. No? Podem, com que tenim, sembla que tenim 20 minuts o... Sí? No? 5? 5 minuts. 5 minuts. 5 minuts. Em pensava que tenim 20 minuts. No, doncs 5. Amb 5 podem... a tu t'agraden aquests salts, Enric. Podem fer un salt avui, diguem-ne, perquè ets un bon expert en Portugal, en el Portugal d'avui, coneixes bé la història com s'ha demostrat ara. És a dir, que les eleccions europees i les últimes eleccions legislatives ens indiquen alguna tendència al sud d'Europa, que sigui tendència comuna a diferents països, o cada país, diguem-ne, busca la seva sortida davant de la complexitat de la situació actual? Mira, jo veig tres coses i ho diré molt ràpidament. La primera, la qüestió d'Àfrica segueix vigent. Vista d'angles diferents avui, però segueix... Hi ha un torna a haver-hi una lluita important pel control d'Àfrica. I fixem-nos bé, la crisi portuguesa es produeix perquè l'imperi portuguès queda, no té sentit, perquè en definitiva no han seguit el consell que havia plantejat alguns generals com Espínola o Costa Gómez, i hem de fer com han fet els francesos, que és una descolonització intel·ligent, és a dir, els hi donem la independència i controlem nosaltres. I això és el que primer Salazar no va voler fer i després Caetano tampoc va, i per això peta. No? Però fixem-nos una cosa, que en aquests moments el que ha petat és aquest model. França acaba de perdre pràcticament les seves posicions a Àfrica d'influència, o perd, les ha vist molt reduïdes, havent aplicat aquest model que els moderns de l'època de Portugal deien no, el que hem d'anar és a fer el que estan fent els francesos o el que estan fent els britànics. No? I per tant que en aquests moments a Àfrica hi ha una nova lluita important pel control dels recursos i de l'orientació política als països, en la qual en aquests moments Europa està en una posició feble. O sigui, això és important. Fa 50 anys el colonialisme encara era un record viu als països europeus, ara ja no. Ara Europa assisteix atònita al fet que són altres potències les que estan operant a Àfrica. Número 1. Número 2. Com a conseqüència d'això, jo crec que, perquè això té a veure amb moltes coses, amb els recursos, però té a veure també amb un fenomen contemporani importantíssim com és el control de les rutes migratòries, amb tota la seva importància política i la capacitat de desestabilització política i social que té. Això com estem constatant perfectament en aquests moments a Europa. Qui controli les rutes de la migració té poder polític, té més poder polític. No? Per tant, les societats europees en aquests moments el que perceben és que hi ha una situació sobre la qual estan perdent el control. I això està generant molta turbulència política interna a les societats. I el tercer és sobre la capacitat de pervivència dels models constitucionals que neixen en Europa en la fase primer de la primera democratització, que és la del final de la Segona Guerra Mundial, i aquesta segona que es produeix als anys 70. I només citaré una cosa, un informe de la banca Morgan en plena crisi financera, en aquell moment que semblava que el sud d'Europa estava a punt d'enfonsar-se perquè no podria pagar els seus deutes. L'informe de la banca Morgan deia hi ha un problema a Europa, especialment al sud d'Europa. Les constitucions europees, tant les que es van ser fetes després de la Segona Guerra Mundial com les que es van fer als anys 70, són constitucions d'orientació socialista, que donen molt protagonisme als drets socials i als costos socials.
I això serà un problema econòmic, estructural, per a aquests països en el futur. No deien res més, podria derivar-se d'això, i per tant, senyors, una de les coses que caldria fer és començar a pensar en com li donem la volta a aquests marcs constitucionals, amb l'habilitat de Frank Carlucci, diguem-ne, sense fer coses excessivament desagradables als ulls de l'opinió pública. No? I aleshores, aquí el que ens trobem en aquests moments, i acabo, que és que Itàlia en aquests moments està en marxa un procés de reforma, d'intent de reforma constitucional, que el que pretén fer és convertir el president de la República, que és bàsicament una figura arbitral molt important, que està en el cor de la Constitució del 48, convertir-lo en una figura decorativa i donar plens poders al cap de l'executiu. Però uns plens poders que pràcticament no se'l podria tombar durant el seu mandat, ni per moció de censura, o sigui, el que surt elegit governa i té molta força i el sistema electoral l'ajuda, o sigui, un canvi d'esperit constitucional. Adeu, Constitució de 1948. A Portugal, on el marc institucional és sòlid, i ho ha demostrat aquests anys, però acabem d'assistir a uns episodis que els historiadors portuguesos també d'aquí un temps s'hauran de posar d'acord sobre què ha passat aquests últims mesos, perquè hem vist un primer ministre sortia i ara sortia d'una manera que ara sembla que podrà ser president del Consell Europeu. És a dir, alguna cosa ha passat, es van convocar les eleccions molt de pressa, molt de pressa, molt de pressa, i potser el resultat no va ser el que esperava el president de la República, probablement. No? Va ser molt sutil, potser és més Portugal en aquest aspecte és més sutil que Espanya, i a Espanya no cal que us expliqui en quines tensions estem sotmesos. Per tant, sí, jo crec que podem arribar a la... Jo no sóc tant de la idea d'una dramatització excessiva, de dir no, les democràcies van a directes a ensolar-se, no, sinó que estan sotmeses a un... estaran sotmeses a processos de tensió molt forts, perquè possiblement el que està passant avui, i això té a veure amb aquells anys, és que tot això tornarà en sèrio. Sí, les tensions internacionals van molt en sèrio, s'estan disputant coses molt importants en aquests moments. En aquells moments tot anava molt en sèrio, i podia acabar a tiros. Ara torna a anar en sèrio, jo crec que aquesta és la qüestió. Molt bé, Teresa, Enric, moltíssimes gràcies. Em sembla que passem, no? Preguntes. Si hi ha preguntes del públic, és que com que m'apretaves, perquè em semblava que la consellera havia de marxar, per suposat, escolteu, no, a mi em feia angoixa precisament no tenir 5 minuts perquè el públic no pogués preguntar, o sigui que endavant, algun comentari breu o pregunta, sisplau. Sí? Com que els hem apretat, consellera, ningú diu res. Bé, escolteu, si no n'hi ha, no passa res. Molt agraït als dos ponents, els que ens han convidat, a la revista Idees, que llegim amb molt interès cada mes quan la rebem al nostre mail. I, consellera, em sembla que the floor is yours, no? Gràcies. Passem allà? La veritat és que intentaré anar ràpida, com sempre em passa, després d'aquestes jornades amb aquestes intervencions tan interessants. Et prepares un discurs, però no, van aflorant reflexions a mesura que, no, que les explicacions, que les intervencions i que el debat evolucione. Però jo, primer de tot, saludar l'equip del CETEC, no?, i agrair-los molt que tota la feina que hem fet i que ens hagin, no?, avui regalat també no només la revista sinó aquest acte. Evidentment, moltes gràcies, benvingut director de la Fundació Mario Suárez i Maria Barroso. Va ser un honor, no?, conèixer-nos ja a Portugal i esperem que aquesta iniciativa, aquesta bona relació que hem emprès continuï. Perquè ho dèiem, necessitem, i és una de les reflexions, crec, d'avui, necessitem aliances, necessitem xarxes, no? I en tots aquests reptes que tenen les democràcies i les nostres societats avui en dia és com, no?, podem sumar esforços a l'hora d'analitzar i a l'hora de construir
a relats i narratives que reforcen les nostres institucions democràtiques i la cohesió de les nostres societats. Evidentment, també a saludar i agrair moltíssim al delegat del govern al Portugal, una peça clau també en aquesta bona col·laboració i, per descomptat, a la cònsul de Portugal aquí a Barcelona. Moltíssimes gràcies per ser aquí i per ajudar també a aquestes bones relacions entre Portugal i Catalunya, que a vegades no les tenim presents, no? Tinc la sensació a vegades que Portugal és aquell veí que no acostumem a tenir molt present, però que certament és un dels països amb qui més relacions tenim a nivell comercial, per exemple, és on tenim més empreses, no?, instal·lades, operant, i amb qui tenim moltes relacions econòmiques, però també culturals i de tota mena, també a nivell d'història i de memòria, en aquest cas també memòria democràtica. Moltíssimes gràcies també, sobretot, a part, no?, de totes les persones, d'Héctor Guimaraes i demés, als conferenciants d'avui, a l'Enric Juliana, espera que diré el nom, la Teresa Constenla i l'Andreu Claret. Moltíssimes gràcies per les vostres contribucions, per aportar-nos aquesta perspectiva, no? Al final no només són fets historiogràfics, sinó que és la perspectiva i el context necessaris per interpretar-los, i perquè ens acosteu de nou al que va ser aquesta revolució dels clavells, però, com deia, una perspectiva que ens permeti interpretar-la també des de les generacions presents. I, per tant, també quins coneixements, quins aprenentatges podem agafar d'aquella mobilització del 25 d'abril del 74, que va ser una mobilització sense precedents, que com dèiem, una onada que va remoure plaques tectòniques, és a dir, que es va convertir o va semblar que havia de ser un full de ruta de com recuperar democràcies, de com enderrocar dictadures, que Catalunya en aquella època eren plenament sota el franquisme. Molts no havíem nascut, jo vaig néixer el 75, sempre ho recordo, per tant, no ho vam viure, no en tenim aquella memòria, però sí que som conscients que va ser com un far, no?, una guia, no?, per avançar cap a la democràcia, malgrat que el procés aquí a Espanya, som conscients que va ser molt diferent en molts sentits, i que precisament perquè també hi ha aquestes diferències, convé també recordar, revisitar i analitzar com va ser el procés a Portugal de democratització. I d'aquells anys, evidentment, van sorgir figures que han estat icones polítiques en el segle XX, el propi Mario Suárez, i que ens continuen ensenyant i recuperant, no? Quan recuperes les lectures, recuperes els discursos, recuperes les aproximacions i les pròpies xarxes i reflexions i tàctiques de com afrontar i com recuperar la democràcia i instal·lar la democràcia en un país, traiem aprenentatges. I sobretot, avui en dia, com deia abans, ens cal més que mai, ho hem comprovat en els últims cicles electorals, ho hem estat, no?, també analitzant com s'erosionen les nostres institucions democràtiques, com avancen aquests moviments que en dèiem, no?, liberals, d'extrema dreta, populistes, i també hem vist com no només han canviat les maneres, no?, d'actuar i de guanyar pes en les nostres societats, també de com accedir al poder a través de la pròpia democràcia i apropiant-se també, el que dèiem, algunes visions, relats i paraules que havien estat històricament en els moviments, no?, democratitzadors i d'esquerres, com és la paraula llibertat, no? Avui qui fa anar més, ho ha sortit, qui fa anar més la paraula llibertat i en quin sentit i per a què? Fomentant més l'individualisme que no pas el sentit de comunitat i, per tant, mermant el que és la cultura política democràtica de les generacions presents. A partir d'aquí, molt ràpidament, tenim clar la vocació de la majoria de la societat catalana, portuguesa, espanyola, europea, de voler avançar en la democràcia, de voler avançar també en aquest projecte europeu, malgrat els resultats d'aquestes eleccions europees, però que no han sigut tan dolents com alguns esperàvem i temíem, sincerament. I, per tant, és com ens hem de comprometre, com deia abans, de reforçar aliances, de reforçar compromisos per construir aquestes narratives que ens permetin avançar
en com fer front de manera conjunta a aquells reptes que són compartits, no només l'auge d'aquests moviments d'extrema dreta o populistes o il·liberals, com li vulguem dir, perquè al final són resultat també d'un context de pressions, no? De crisi climàtica, el que dèiem també de la transició demogràfica, de com canvien les nostres societats, de com hem de repensar el concepte de ciutadania, de com la digitalització crea bretxes i de com la justícia social, malgrat tots els avenços, doncs encara no l'hem aconseguit i el risc, no? Les persones en risc de pobresa i les desigualtats continuen sent presents i fins i tot augmentant. Per tant, necessitem fer aquesta xarxa, aquestes reflexions compartides, aquestes narratives conjuntes i no m'allargaré en els reptes perquè crec que els han dibuixat també molt bé en l'última intervenció el senyor Juliana i des d'aquí, des del govern, des de Catalunya, en som molt presents, no? d'aquest punt estratègic que és també l'Àfrica i el nord d'Àfrica en el nostre context més immediat. Des del govern ho hem tingut sempre clar, Europa és el nostre espai de desenvolupament, però la Mediterrània és el nostre espai natural també de desenvolupament i el futur d'Europa i del Mediterrani van de la mà. I per tant, com volem que avanci Europa, com volem que sigui més forta a nivell geopolític, a nivell global, que mantingui aquesta possibilitat de donar un marc de cohesió social, de desenvolupament, de progrés, però alhora tingui també aquesta fortalesa i aquesta credibilitat a nivell internacional per ser un actor garant de valors, institucions democràtiques i de pau. I aquest és un gran repte avui en dia i jo crec que no entrarem ni en Ucraïna ni en el que està passant a Gaza, amb Israel, Palestina. Hi ha tants altres llocs del món que no en parlem, Sudan o d'altres, i que per tant tenim un gran repte com a societat, a nivell local i a nivell global. I per tant és el compromís des de Catalunya, però sumant a nivell europeu, sumant a nivell multilateral, per defensar el que és la democràcia, posant les persones al centre. I una última reflexió, crec, del que dèiem, després de 50 anys d'aquella revolució dels clavells, i amb això vaig acabant, no podem donar per descomptada la democràcia. Ho hem dit, no podem donar per descomptada la democràcia, no podem donar per descomptada la Unió Europea, no? I per això temíem i temem encara l'impacte del resultat d'aquestes últimes eleccions europees, no podem donar per descomptat el context que ens ha donat una possibilitat de desenvolupament, de progrés, de seguretat, de benestar i per tant aquesta erosió de les institucions democràtiques, aquest atac a determinats drets i llibertats, malgrat utilitzant la paraula llibertat, aquesta creixent desconfiança i menysteniment del que és la política, del que és la classe política, del que és el sistema polític, aquests dubtes envers la pròpia eficàcia del sistema per afavorir aquest benestar, no? Els joves d'avui ja no creuen que podran evolucionar, que es podran desenvolupar i viuran millor que les generacions passades, que els seus pares. Per tant, necessitem ser crítics, ser autocrítics, ser exigents, però sobretot ser persistents i comprometre'ns, no? Com deia el Mario Suárez, amb el que ha de ser polítiques que ens ajudin a tornar a reconstruir els ciments de les nostres societats, de la nostra democràcia, i d'aquí tornem a les lliçons del passat. Com podem aprendre del passat, però sobretot, i d'aquí l'agraïment d'aquest monogràfic d'idees, lligant passat, present, futur, amb reflexions de qualitat. Per tant, convido a tothom a llegir-se el monogràfic, aquesta revista especial, i no entenent-la com un mer exercici intel·lectual, no? El d'avui tampoc ho hem d'entendre, o no ho vull entendre jo tampoc, com un mer exercici intel·lectual d'explicar percepcions, sinó també de com entreiem aquestes orientacions, aquestes perspectives, perquè guiïn acció, acció política, acció ciutadana també, per a reforçar la cultura democràtica, les institucions, els marcs de relació, de convivència i de cohesió, i que alhora també ens permetin continuar teixint bones relacions a tots els nivells, i que amb aquest compromís i aquest coratge que ens demanava també el Mario Suárez, siguem capaços de continuar fent, si pot ser, millor la vida arreu, aquí a Catalunya, a Europa i a nivell global, en la mesura que puguem, i tenir en compte que sí, que els Estats Units i que no, hi ha molts actors que potser volen influir,
però en el fons també creure que cadascú des de les nostres posicions podem posar el nostre propi granet de sorra. Per tant, moltes gràcies a tots els que heu pogut avui assistir aquí, agraïda, i sobretot també al CETEC i als amics de la Fundació Mario Suárez i Maria Barroso. Molta bona nit a tothom i fins a la propera trobada. No sé on seré jo, però fins a la propera idea, seguríssim que sí. Gràcies.